Bé, jo faré les preguntes en català I ell contestarà en castellà, Alfred, perquè hi ha molta gent que ens està escoltant des d'arreu d'Espanya ara mateix, connectats a internet. Espero veure la pujada a l'streaming. Sí, bueno, és que realment, sí, sí a veces veo sí. que, bueno, hago las entrevistas en catalán y hay mucha gente en muchos lados, lugares de España que me escucha y las van traduciendo en Twitter y es como, pobrecillos, me sabe mal, entonces ya... Bueno, pues yo haré las preguntas en catalán, ¿vale? Y él responderá en castellano. Perfecta. Qué moment més estrany, no? Que ens hem intercanviat els papers com per moments. Bé, ja sabeu que l'Alfred porta molts anys treballant, però les va donar a conèixer doncs, a la primera edició de la versió contemporània d'Operación Triunfo, triomfant moltíssim, I acaba de llançar, de fet, el 14 de desembre, el seu primer treball titulat 1016, que era el número que portaves al dia del càsting. Oh, yeah. Estaran de colla, no, el disc o què? Com ho portes? Bueno, la veritat és que estem molt contents perquè... En castellano, Alfred. És que és la costumbre. Sí, vale. Bueno, la verdad es que estamos súper contentos con lo que está pasando con el disco. Ayer me enteré que fuimos disco de oro. Con... Oh, toma ya. Toma. ¡Felicitats, ¡Referente otra vez! Y ayer hicimos... Ayer hicimos 8 sold outs. ¡Hola! De la gira. ¡Oh, pare, com hi vas! Això en una hora, eh? Sí. ¿Cuántas entradas son? Això bueno, a Madrid y Barcelona... Es que me gusta decirlo. Sí. Madrid y Barcelona y Valencia en 8 minutos. ¿Vale? ¡Oh, yeah! Sí. Y después, durante el día de ayer, hicimos sold out en Barcelona, Valencia, Girona, en Madrid... En ¿qué más? Sí. En Sevilla, en Murcia, en Gijón. Al final et faràs, tu que has voltat molt per tot Espanya, hi ha alguna zona que t'agradi especialment del territori o no? D'on, d'aquí? Sí, de l'estat. Ara que estàs voltant molt i que tens fans arreu, hi ha algun lloc que et generi un especial sentiment d'atracció. Yo con más viaje, yo cuanto más viajo, más me gusta Barcelona, la verdad. No sé. Oh. La verdad es que sí. Radamón y torna al Born. Pero es verdad, no sé. Pero la verdad es que, bueno, ahora he estado mucho en Sevilla y en Málaga y me parecen preciosos. Son salaos, por allá. Sí, son muy salaos. Ahí vas a publicar, vas dir que faries tants concerts, tantes dates com fes falta perquè vols que els teus fans se sentin complets, plens, no vols que ningú es quedi fora, o sigui que ben aviat és probable que anunciïs noves dates, no? Sí, o sigui, queremos hacer dobletes, queremos volver a hacer Madrid, queremos volver a hacer Barcelona, pero claro, ayer me reuní con mi equipo, rollo súper rápido, rollo reunión de urgencia, porque no nos lo esperábamos, entonces... pues què fem? Pues vamos a hacer dobletes. Molt bé. Ole. Clar que sí, un aplaudiment. Clar que sí. Ole. Per cert, que estem en directe ara mateix a Instagram Live. Ole. Farem una cosa abans de seguir amb l'entrevista. Tenim ganes d'escoltar el teu primer senzill, perquè hi ha alguna cançó, a part de La Tierra hasta Marte, que, del disc, que... Amb quina et quedaries del disc? Home, jo... Sincerament. Del disc, del que més content estic és de La Tierra hasta Marte, de Wonder, de Volver a Empezar... Però si fos només una, seria De la Tierra hasta Marte o...? Crec que és la més completa, la que... Bueno, engloba millor el so del disc. Molt bé. Doncs vinga, l'escoltem, Alfred García, De la Tierra hasta Marte, primer senzill de l'àlbum 1016, I de seguida seguim parlant amb ell. Muy bona, aquesta. Olé. Oh... Vale, ara és quan hem de recordar que estem en directe. Sí. Però podem deixar-nos anar igualment i aquestes coses. No? Bien. Vos va com el Nadal del tenis amb la cinta al cap. El meu aquí. El meu vídeo no s'encén. S'encén el d'ella. El meu vídeo se sent en la cançó. Hem d'agrair de manera molt especial que l'Alfred hagi vingut amb aquestes hores del matí a la ràdio, perquè ja se sap que el mundillo aquest de la faràndula, doncs molt cachondeo, molta nit, I el tio, si aquí al matí, és d'agrair. És veritat o no això, que hi ha molt cachondeo? Ara t'ho pregunto. Pau, prepara la guitarra que fem ara una entrada. Ai, on està? Ara què? Un artista, no, això? Com la tenen? Ja mica cares, no? Més? És molt lliure que el fem tocar, no? Molt lliure que el fem tocar. No, acabarem amb ell tocant, si és bon. Però preparem la guitarra ja. Sí, preparem-la, perquè ara farem
5 minuts més o 10, ja veurem. Alfred, prepara la guitarra per, vale. Així quan, per acabar ja la tinguis a punt. Vale, perfecte. Sí. És aquella d'allà? Aquesta, aquesta. Ah, vale, veus que hi ha una guitarra allà o és la sonora de pa? Està d'ella. M'he despertat avui com amb la sang. Què tal, com esteu, tot bé? Home, clar, si m'ha sortit. Ets francès. De l'emoció, no? De la Maria, ara el subidon d'ahir. Segur. Ara vius al Prat o a Barna? Sí. Bueno, tinc un fill a Barna. No diguis l'adreça que estem en directe, eh? Tu que ets un molt del Prat. O digue-la, digue-la. Podeu entrar, com vulgueu. Sí, sí, sí. Però dorms més al Prat o a Barcelona? Pau, sisplau. Acaba de fer de penjar les stories mencionant-nos, com que tenim els dos mòbils ocupats, pots fer... Spam. És de la teva cosa. Tens el 97, no? Sí. Qui és del 97? No, jo soc del 96. I ella. Ah, no, tu? Ah, jo. I tu? No, jo. Vale, és veritat. Espera. Ah, vale. Què queda fer? I no voleu que canti. Encara tornem una mica, eh? Aquesta. Que bé que sona Alfred García de la Tierra hasta Marte. Mai més, segurament, tornaré a presentar aquesta cançó davant teu, o potser sí, però bueno, per si fos l'última vegada, content de fer-ho. Alfred, gràcies per ser-hi un dia més a la ràdio sonant i també aquí en directe, que per cert estem a Instagram Live. Sí que saludem a tothom que t'està veient per internet. Pau de Pons, li has preparat una cançó a l'Alfred, no? Home, i tant, i ha que fer l'esforç de vindre aquí amb aquestes hores del matí, sí. Perquè sabem que el mundillo aquest de l'artisteo porta molt, pues, molta jarana, sí. Pues és d'admirar i li agraïm que sigui aquí. I per això t'he fet, tres garrotinets, eh? Que això del garrotin és un ritme de Lleida. Fem-ho ràpid, Pau, perquè no tenim tot el matí, eh? Va, som-hi. En riu tent del Julio Iglesias, Luis Miguel i companyia, aquí el que arribarà lluny és el nostre Alfred García. Pensa que Operació Triunfo m'ho mirava cada dia. Jo també. Em vaig deixar tot molt salvo votant a l'Alfred García. Alfred, aquí ens caus molt bé. Sí. No ets un tio gens estirat. Gens. Ets un gran ambaixador al món del Prat de Llobregat. El nostre músic té un estil molt diferent del teu. Sí. Sí. Què t'ha semblat? Bueno, yo vengo de familia de rumberos, así que... ¿Sí? Ara un featuring. A veure, això de la fama, Alfred, ja fa un any que vas passar per Operació Triunfo, té els seus moments bons i els seus dolents. Què és el pitjor i el millor de la fama? Bueno, la fama no té cap cosa dolenta, si saps utilitzar-la, no? Yo creo que la fama tiene que servir pues para es una consecuencia al final de hacer tu faena bien y de querer llegar a mucha gente. Sí, però s'ha d'aprendre a ser famós, no? Perquè tu, per exemple, ja t'han passat coses, no? Que les saps perfectament, de publicació, ja, sí. De fotos, d'imatges, de converses privades, coses d'aquestes. Sí, bueno. S'ha d'aprendre a ser famós. S'ha sí. d'aprendre a ser famós. S'ha d'anar en compte, no? Bueno, ara, quan estic parlant amb algú en la calle, de mientras... Como los futbolistas. De mientras hice la conversación, sí. Por si acaso, voy diciendo... Bueno, sí, entonces me debía 6.000 euros, por cierto, periodista, eres un cabrón. Por si acaso, ¿no? No, pero la verdad es que, a ver, quien quiera centrar conversaciones y hacer fotos está en todo su derecho. Mientras no lo haga en un sitio cerrado, entonces sí que le puedo denunciar. O sea, que vaya con cuidado. Exacto. Hombre, ahora deus ligar como un condenado, puñetero. Deus ligar que... ¿Si ligo ahora? Sí. Pues... Sí. Más que... Pero ya ligaba antes, No, però sí que és veritat que hi ha, moltes vegades hi ha la concepció, la sensació, Alfred, que els famosos, els que ho esteu patant a nivell, per exemple, nacional, a tot l'estat, tots són flors i violes i romaní. I això no no és així. També passeu pels vostres moments de baixón. De fet, recentment has participat en un documental de Playground dedicat sí. a les persones que hem patit ansietat, trastorns relacionats amb aquest síndrome, i deies això en aquest documental.
ho portes? Com portes el tema de l'ansietat, dels atacs de pànic i aquestes coses que a mi també m'han afectat a la vida i a molta altra gent? Segurament molta gent que t'està escoltant està patint ara ansietat. Com portes el tema i què estàs fent per combatre? Bueno, pues es que realmente, sí. O sea, hablo de esto porque sé que hay gente que le está pasando y a mí cuando me pasó no sabía que me pasaba. Y a nadie más que yo conocía le había pasado, entonces era rollo, porque me pasa a mí, que me está pasando, o sea, me estoy muriendo, que me está pasando, ¿no? Lo que piensas primero. Y entonces, pues, yo ahora estoy muy bien, o sea, sinceramente, Operación Triunfo fue un antes y un después en mi vida. Uh-huh. Me ayudó a aislarme de la realidad y me creó un mundo nuevo, unas esperanzas nuevas. Sí. Molt bé, excompanys teus d'Operación Triunfo, no d'aquesta edició, sinó del passat, jo he tingut la sensació que volen com esborrar el seu pas per Operación Triunfo perquè els fa ser menys artistes. Tu tens aquesta sensació? Et vols treure l'etiqueta de Triunfito o no? No, perquè saps què? És que nosaltres vam construir aquest Operación Triunfo, saps? Nosaltres vam ser els que... Nosaltres fuimos los que hicimos de este OTE lo que es. O sea, somos nosotros, somos la gente que participó. Entonces yo estoy súper contento de lo que he creado yo y lo que han creado mis compañeros. ¿Ho seguiu veient amb els concursants de la teva edició? Sí, de hecho hablamos muchísimo entre nosotros, les está invitando ahora a los conciertos de la gira y bueno, todos somos muy buenos amigos. Alfred, continua així, també dedicat a les tasques socials, continua sent així de solidari, estem molt a favor que els artistes, els famosos, ajudeu la gent més necessitada. Sí. Trencarem aquest moment ara amb una pregunta de la Georgina Altarriba i tancarem el programa d'avui amb una cançó teva. Quina ens tocaràs, Alfred? La que vulgueu. Toquen una, però abans respon aquesta pregunta, George. Alfred, si haguessis de triar entre quedar-te sense veu o sense poder tocar el piano, amb què et quedaries? Sense poder tocar el piano. Claríssim. Sí. Poder ressuscitar... No, ens fem la idea que podem ressuscitar a David Bowie i a Michael Jackson. Podem, tenim aquest poder. Què prefereixes? Que David Bowie et produeixi els teus propers àlbums o treballar com a compositor per Michael Jackson? Treballar com a compositor per Michael Jackson. Toma ja! Molt bé! Sí, senyor! És un home d'idees clares, mare d'on. Doncs gràcies, Georgina, per aquestes dues preguntes. Ens queden només 5 minuts. Alfred, no sé si has pensat ja què vols tocar. Sí. El 2. Aviat marxa. No, tocaré un tema del disc, ¿vale? Sí. Que no és de la Tierra hasta Marte, perquè com ja l'hem escoltat. Es diu Wonder, ¿vale? Wonder, sí. La cançó la vaig composar amb la Paula Jornet. Oh, sí. Amb la Pafla. Amb la Pafla. La Pafla. Pafla. Sí. I de què parla, Alfred, la cançó? Doncs mira, la cançó és una metàfora entre el que jo vaig sentir, entre el petitets que ens sentim i els insignificants que veiem els nostres problemes quan passa algú tan significant com pot ser un atemptat de les Rambles, per exemple. I la veritat és que parla d'això, ho vaig composar el mateix dia i després la Paula li va ficar un estribillo supermaco i bueno, i Wonder és això. Doncs l'escoltem, ens en morim de ganes, així que quan vulguis. I think of you every time a plane flies over me, and I land like suddenly a box wing. And I play the shadows with my girlfriend on the beach all the week. And I walk on an endless topic sign, and nothing is on me now, there's not a sign. And I create an icon until I try to find, but if I meet before I start to climb, and I wonder if you wonder about me. Do you think of all the things we did when we were free? And I wonder if you wonder too. And I wonder if you wonder about me. And I wonder if you wonder. Mainstream, I found that I'd go faster.
sins of heaven to be. Murder of innocence living a life, killing a stream. And I think how that all the things that burn with them, you are my slave. And I wonder if you wonder about me. Do you think all of the things we did when we were free? I wonder if you wonder too. And I wonder if you wonder about me. And I wonder if you wonder about me. Do you think all of the things we did when we were free? Yeah, I wonder if you wonder too. Yeah, I wonder if you wonder about me. And I wonder if you wonder about me. Doncs això s'ha de veure, s'ha de viure, i algú es pot preguntar com és que aquest noi ha arribat aquí, com és que aquest noi ha esgotat les entrades dels seus concerts en una hora. Doncs la resposta l'heu tingut ara amb aquesta actuació brutal de la seva cançó Wonder. Alfred García, moltíssimes gràcies, molts èxits i et seguirem. Gràcies. Nosaltres som els del Fricandó Matiner. Demà ens hi posem a les 6 del matí des de la Vall de Núria en un programa molt especial i en directe des de l'Auditori. Soc l'Ernest Codina i som els del Fricandó Matiner. Fins demà. Molt bon dia. Gràcies, Alfred. Que curt, no? Sí. Molt bon dia. Molt bon dia.